El districte de Sants Montjuïc arriba a la meitat del mandat amb els projectes urbanístics i la relació amb la ciutadania com a temes destacats. De cara al pròxim any, el districte veurà la reforma del mercat de Sants i la urbanització dels entorns, així com la del carrer d'Antoni Capmany, per on passa el calaix de les vies del tren. Aquestes obres es faran en paral·lel per donar coherència a la zona dels carrers de Sants, Sant Madí, Sant Jordi i el mateix Antoni Capmany. Això és un projecte emblemàtic, amb una inversió de 7 milions d'euros inicial, més 7 milions que s'invertiran de cara a l'any que ve, per transformar un espai que ha estat una de les grans ferides que han obert en canal els nostres barris i en concret el districte de, de Sant Montjuïc. D'entre tots els projectes que ja estan en marxa i que s'han dut a terme amb la iniciativa dels veïns, destaca Can Batlló, l'antic recinte febril recuperat per als ciutadans i les entitats i on hi haurà pisos de lloguer social donar una nova orientació a la relació entre l'Ajuntament i, per tant, en aquest cas, des del districte de Sant Montjuïc, respecte als veïns i les entitats i els col·lectius de persones que estan fent molta feina als nostres barris, al nostre districte, i que nosaltres ens devem, bàsicament, amb ells per tenir una, una, un diàleg obert i permanent i franc el nou barri de la Marina del Prat Vermell, a la zona franca, així com la recuperació de l'antic edifici de la Lleialtat Sant Senca al carrer d'Ulzinelles, són altres projectes en marxa a sobre de la taula del districte.